continuem parlant de llibres. La presentació del llibre L'Art castellarenc es va fer també ahir a l'Arxiu d'Història de Castellar del Vallès. L'acte va assistir, entre d'altres personalitats, l'alcalde de Castellar, que va destacar la qualitat d'aquest llibre. Ahir a la nit va tenir lloc la presentació del llibre L'Art castellarenc a l'Arxiu d'Història de la veïna població vallesana. El director d'aquesta entitat va introduir l'acte fent una breu relació de les publicacions existents sobre castellà i introduint la nova obra. Penso que és un llibre que és diferent a tots els altres i que a més era molt necessari, perquè és un llibre que està dedicat exclusivament a parlar d'un tema que havia sigut tocat molt d'espitllada en els altres llibres, que és concretament l'art castellà del Vallès. Des de totes les seves vessants, l'expressió artística, la seva recopilació històrica des dels temps més primitius fins a l'actualitat més moderna, abarcant tots els gèneres i sense descuidar-se ni un, que penso. A la taula rodona participaven també Joan Cuscó, director de la revista Quadern i president dels Amics de les Arts i les Lletres de Sabadell, Lluís Brunet, en representació de la Caixa d'Estalvis de Sabadell, Esteve Prat, autor del llibre, i Albert Antonell. L'alcalde de Castellar va destacar les qualitats de l'obra. La publicació de l'Art castellarenc ha estat a cura de l'Arxiu d'Història de Castellar, amb la col·laboració de la Conselleria de Cultura i de la Fundació Caixa de Sabadell. El nombrós públic assistent a l'acte va poder contemplar també una exposició d'objectes, fotografies i materials referits a l'art i a la història de Castellar del Vallès.